Soc la Judit Carcolse, soc dissenyadora gràfica i formo part de Filigrana Produccions. Bé, doncs amb la Mont de l'Ironda, al desembre del 2015, l'Ajuntament de Sabadell ens va encarregar de fer un seguit de fotografies per carrers de Sabadell que tenien noms de dones. Aleshores, en pràcticament un mes vam haver de fer tota la producció fotogràfica, el disseny del calendari i tot això va ser una feina amb bastant pressing perquè s'havia d'entregar a finals de desembre. Aquí va ser on es va començar, en tot aquest procés, va ser on es va començar a cultivar tot el que és el projecte de Puntes Rebels, perquè tant a nivell personal com a nivell de demanda doncs hi va haver una acollida molt bona del projecte. Vam començar a treballar molt el tema de la dona, la gent estava molt contenta amb el resultat i ens van començar a demanar calendaris, vull dir que aquí va començar tot.